Hola i benvinguts al moviment ondulatori i hola i benvingut a un dels jocs més bizarros del catàleg d'Steam. Aquest joc es diu Ultra Fighting de 2, d'acord? I és un dels jocs gratuïts d'Steam més bizarros que existeixen en quant a jocs de lluita estic parlant, d'acord? Aquest joc està catalogat com un kusoge, però i pese a que el joc no has... A Sant Riu de si mateix, com podeu veure per tots els sonidets que ja comencen a aparèixer a pantalla, és un joc que té bastanta profunditat i va tindre un joc especial a l'anime Evo del 2020. Així que, què ens dona aquest videojoc gratuït? Doncs té un mode arcade, un mode versus, un mode netplay, d'acord? Un mode desafiu, d'acord? Que hi ha altres jocs que aquest mode tampoc el tenen, d'acord? I pagant. I com podeu veure, els ninots, doncs, una miqueta fets amb el Paint, molt bizarros, un gat que tira Hadoukens, aquest tira Hadoukens i sembla la Kuma, d'acord? Però amaga una certa profunditat, és més, si veieu, estic atrevessant el personatge. Aquest joc amaga una mica de profunditat, d'acord? Si us veieu, no és tan fàcil fer el combo, d'acord? És més, ara em costarà una miqueta. Ara, va. Ara. D'acord? És un joc que no es pren en sèrio a si mateix, com he dit, i que té molta xitxa. Per exemple, anem al mode tutorial, d'acord? Ja tenim un mode arcade, tenim un mode versus, d'acord? Però anem al training. No són tenim un munt de personatges, sinó que tenim la possibilitat de jugar amb un, dos personatges, tres a la cop, d'acord? I cadascun d'aquests personatges es pot jugar amb 6 estils diferents. El mode Stamina, el mode Speed, el mode X, el mode Super, el mode Demon i el mode Run. Cada un actua d'una manera diferent. Un salt si torna vida, un altre per velocitat, un altre fer moviments X, un salt X, un salt 3. Treure'ns aquests moviments però tindre els dels dos, el dels dos anteriors, d'acord? Aquest entra en un mode Custom Combo i aquest ens permet fer parts a lo Daigo en el C-Strike, d'acord? Jo em pillaré el mode Stamina perquè és el per novatos, d'acord? I anem a provar. Bueno, i això, i cada personatge té dos supers diferents. Per tant, cada build pot ser diferentíssima. Jugui qui la jugui, la veritat. Aquest joc consta de 4 botons, vale? El botó de l'especial, que si apretem en neutre tira un Hadouken, si apretem cap a dalt fa un altre atac, cap a dalt fa un altre atac, i si apretem cap a baix fa un altre atac, d'acord? Molt Power Ranger, molt Smash Bros. Després tenim un cop fluix, d'acord? I un cop fort, que és aquest aquí. Cadascú fa alguna cosa diferent. Coses estranyes d'aquest joc és que també té càncer, d'acord? Si jo, per exemple, faig això, peto barra i cancelo en aquesta animació, puc continuar combos, gastant una barra. També aquest joc té moviment sec, si apreto un quadrat i triangle, veieu que es fica de color groc i tira un Hadouken en potència. D'acord? I què més té? No té res més. Ah, sí, el super. Si apretem el botó en neutre o el botó o a baix el botó, veieu que fa un super que treu moltíssima vida, d'acord? Aquest joc és super ràpid, és super loco. Com podeu veure, hi ha animacions que ni t'enteres que passa a pantalla, d'acord? Així que anem a veure més cosetes. Jo crec que el joc està pensat perquè en el mode arcade juguis com a mínim amb dos personatges, el mode survival amunt i no molta cosa més. La veritat és que aquest joc mola moltíssim. És una bizarrada més, si us voleu. És una bizarrada més, si voleu jugar-hi, jugueu-ho. És un d'aquests tapadets que està dintre d'Steam, que ningú li fa cas, però la gent que realment li agraden els jocs de lluita el prova i s'enganxa, perquè ja hem vist que és un joc que és facilíssim de jugar, que té moltes possibilitats i que a més té dracs robòtics, d'acord? O sigui, amb taladros a les mans, què més voleu? Jugueu-lo, proveu-lo, teniu els enllaços a baix a la descripció. No us...
No us decepcionarà, us ho juro. La veritat és que per fer-vos unes risques amb els col·legues estan assegurades, i si voleu aprofundir, també us podeu passar moltes hores. A més, que hi ha diversos modes de joc desbloquejables i diversos ninots també desbloquejables, que això és una de les coses que s'han perdut en els videojocs d'ara. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. Ha sigut rapidet perquè demà ve l'important en el dia de Sant Jordi. I res, moveu el vídeo, doneu-li like, doneu-li el subscriure-us i ens veiem demà. Apa, ens veiem.